Bon dia. Perquè persisteix el triple conflicte que està amenaçant aquests dies previs a la festa. D'una banda, el conflicte laboral dels treballadors de la neteja viària i també el dels policies locals de Ciutadella i de la resta de Menorca, que mentre no s'atenguin les seves reivindicacions es neguen a fer hores extra i, per tant, a reforçar la festa. Tant és així que l'agrupació sindical de les policies locals de Menorca registrarà avui mateix a la delegació del govern i a la Direcció General d'Emergència del govern balear una instància per avisar de la manca d'efectius que hi ha ara mateix per les festes. Els sindicats policials diuen que només estan garantits el 15% dels efectius, però la realitat que figura a l'informe que ha entregat el cap de la policia local i a la vegada director del Pla de Seguretat de les Festes, Ignasi Camps, conclou que estarien garantits tan sols entre el 25 i el 30% dels efectius necessaris per al Caragol d'Esborn i per als Jocs d'Esplà, els dos actes més perillosos, més multitudinaris, i que enguany estrenaran 11 càmeres que comptaran de manera automàtica i, per tant, més fiable quina afluència se registra, que en cap cas haurà de superar les 28.500 persones. Tot i aquesta incertesa, la Vallesa es mostra confiada. I esperam que la col·laboració de la ciutadania, de ciutadellencs i ciutadellenques i de tots els visitants faran que aquestes festes de Sant Joan puguin anar bé. El desig de l'Ajuntament seria que hi hagués reforços de la policia local, per descomptat, perquè com més efectius tenim, millor poden anar a les festes. Esperem, però, que tothom amb tota la professionalitat del món faci la seva feina amb els efectius que tenim i la col·laboració de tota la ciutadania. Per tant, dir que ho posem en risc les festes jo crec que és un poc agosarat.